Hola a tothom. Avui em permeto fer un parèntesi en l'habitual videoblog, el videoblog que coneixeu dels divendres, on expliquem a on està portant el govern de Colau i Collboni la nostra ciutat, la nostra estimada Barcelona, en aquesta degradació, en els problemes que estan generant, però sobretot on expliquem com des de Junts per Catalunya treballem per revertir-ho i com ho farem quan guanyem l'alcaldia. Però de nou, faig aquest parèntesi per donar-vos les gràcies. Unes gràcies enormes en com m'heu acompanyat en aquest procés de primàries del partit, en com m'heu estat donant aquest suport, com he notat el vostre escalf i el vostre acompanyament durant tots aquests dies de procés de primàries. Agrair-vos infinitament aquesta unitat, aquest dinamisme i aquest suport des del partit aquí a Barcelona. Confessar-vos també l'emoció que he tingut rebent els vostres missatges, les vostres trucades, tant públics com privats, en mostrar aquest equip que vol liderar i que vol ser l'alternativa a Barcelona. Moltes gràcies, em sento molt honorada i m'hi penso deixar la pell per fer-vos sentir a tots vosaltres ben orgullosos d'aquesta decisió. Ara ens toca seguir treballant per fer l'alternativa possible, per fer el canvi que necessita l'Ajuntament de Barcelona, per aconseguir allò que tots anhelem, que és canviar qui governa l'Ajuntament de Barcelona per tornar a tenir la ciutat que ens mereixem barcelonins i barcelonines i recuperar la Barcelona que estimem. Avui comença el canvi. Avui, amb tots vosaltres, comencem el camí cap al maig del 2023 per guanyar l'alcaldia i perquè Barcelona torni a ser la ciutat que tots volem. Gràcies.